L'11 de maig de 1998, els tallers d'història de Sant Feliu de Guíxols han celebrat la jornada El vaixell de la Sal arriba al mercat de la vila. Els tallers d'història, formats per educadors i tècnics de l'àrea de cultura, intenten introduir la història local i comarcal a l'ensenyament, d'explicar com era la vida de la gent en un moment donat i un espai molt determinat. Així, cada curs es tria un tema per treballar a les escoles, del qual s'organitzen activitats al seu entorn, exposicions, xerrades. Enguany, doncs, el tema del mercat a l'edat mitjana i l'intercanvi de la sal el viurien els alumnes amb l'escenificació d'un dia al mercat medieval de Sant Feliu. Allà hi ha artesans, representacions teatrals, malabars, danses, uns personatges d'aquell temps que arriben en processó i l'arribada del vaixell de la sal. Des de la consolidació de la Universitat de la Vila apareixen les pugnes entre els jurats de la universitat i l'abat del monestir, senyor feudal. Aquesta processó representa l'abat i els monjos, dirigint-se cap a la plaça, on reclamen el pagament de tributs als 3 jurats de la universitat. Jurats o cònsols de la present vila de Sant Feliu de Guíxols, Pere de Verd, Pere de Fornells i Guillem Oliver, jo, Tomàs Sacerra, per la gràcia de Déu, abat del monestir, en el meu nom i de tot el convent benedictí, us recordo que vosaltres i el poble que representeu teniu el nostre permís per a vendre en llibertat sal, el vi i totes les altres mercaderies que en aquest mercat hi ha. El bon i just rei Jaume II us ha concedit el privilegi de construir una carretera que uneixi la ciutat real de Girona amb el seu port de Sant Feliu. També, amb el privilegi del mercat, us ha concedit el de la fira, que tindrà lloc pel desembre. Tots aquests privilegis, el rei us els ha concedit gràcies a la nostra intervenció. Ara bé, sóc aquí per recordar-vos que el monestir que represento continua tenint el domini directe de la vila i dels seus termes i, com és costum, haureu de continuar pagant en diners i en espècies, els delmes, les primícies i tots els altres drets que ens corresponen com a senyor del lloc de Sant Feliu. Reverend senyor, jo, Pere de Verd, com a jurat o cònsol de la Universitat de Sant Feliu, en nom de tot el Consell, agraeixo les vostres intercessions davant el nostre senyor rei. Però reivindiquem que respecteu íntegrament tots els privilegis que ens va concedir l'abat Bernat d'eterna memòria. Si no els respectéssiu, demanarem justícia al rei i d'unir-nos i ser-part de la ciutat reial de Girona, amb qui compartim tantes coses. Però no és ara hora de discutir-nos en públic, sinó de donar inici a totes les activitats que tindran lloc avui en aquesta plaça. Malgrat tot, en reconeixement del dret que us correspon com a senyor del lloc, el jurat Pere Fornells us oferirà els delmes i les primícies que us pertoquen. Senyor abat Tomàs Sacerra, heus ací els dons que us corresponen. Una bossa amb 300 lliures,
La plaça del Mercat era lloc també de justiciaments. Al manual d'acords de l'Ajuntament de Sant Feliu s'hi troba la ressenya íntegra d'un ajusticiament de 1696. Cap a la plaça arriba un seguici format per l'auditor, el jurat en cap de la vila i 4 emmanillats acompanyats de soldats i monjos. Es llegeixen les faltes i la sentència. 3 foren penjats de l'om de la plaça i el 4 condemnat a galeres. I Salvador Moneda Fanals d'Aro. Són tots 4 culpables d'haver violentat una dona casada de Santa Cristina i d'intentar robar l'embarcació que hi ha a la platja. En nom del virrei de Catalunya, condemnem els 3 primers a ser penjats de l'om que hi ha al vell mig de la plaça. I el veí de Fanals el condemnem a galeres i a presenciar-ne l'enjusticiament dels seus companys. Guixolencs, que us serveixi d'escarment la justícia que es fa en aquesta plaça. Un cop penjats els 3 miquelets, els cossos dels 2 primers seran enterrats al cementiri de la Mota. El cos del tercer serà exposat a les forques del molí, enllà de Calassanç, fins que els voltors en facin desaparèixer les despulles. En Salvador Moner, que ha estat condemnat a galeres, després de presenciar aquest ajusticiament, hi serà embarcat. La sal, com a condiment i per conservar els aliments, esdevingué durant el segle XIV i XV una mercaderia important. A l'edat mitja, les salines més properes eren les d'Eivissa i els alfacs. Quan arribava el vaixell a l'abadia es descarregaven els sacs de sal. A la botiga de la sal, el Mustasaf, funcionari municipal que controlava els pesos, les mesures i els fraus del mercat, comprovava la sal i llavors comença l'intercanvi.
Els mercats i les fires atraien gent de tota la comarca. A més dels artesans i comerciants, aquí un grup de comediants fa una representació. Allà hi ha un grup de malabars, més allà unes danses, cançons... Menjarem i tots riurem. Amb tomàquet i pernil, all i ceba, oli i sal, xocolata i pa torrat, nissos mel ben barrejat. Menjarem i tots riurem. Menjarem i tots riurem. Amb tomàquet i pernil, all i ceba, oli i sal, xocolata i pa torrat, nissos mel ben barrejat. Menjarem i... Al mercat, de bon matí, els venedors s'instal·laven als llocs de la plaça assenyalats pel Mustassaf. Els comerciants mostraven les seves mercaderies al davant de les seves cases. Tota mena d'artesans treballaven al carrer.